jo vos dic Daniel Codorniu Eloi. Per ventura no vos sonaràs, no? Però ja vos puc assegurar, i ho veureu, que dins el món de la pintura, i jo vos diré que a nivell mundial, és un dels noms consagrats. I l'he volgut conèixer personalment. He vengut aquí a Valldemossa i vull fer una xerrada amb ell. Menys que mos diuen, Daniel. Daniel! Com estàs? Això m'ha volgut molt bé. Tu ja has vingut en el quadre pintat. Vaja, sí que no té res que veure amb el que està amb aquesta meravella de paisatge de Valldemossa que tenim, però per què tots aquests colors es fondo? Jo me pensava que era la tela verge. Home, damunt de la tela blanca fa mal pintar. Ah, sí? Sí. Com així, però? Bueno, pues ja pinta pinzellada dieta i clar, a vegades fes la pinzellada i si és blanc no queda cobert, sempre tot espia blanc. Ah. I si hi ha un color, a lo millor jo ja aprofito el color de baix, amb una veladura, i com si hi hagi aquí algú i tal. Això és veterania. Segur que sí. Simplement, vull dir, jo em va millor pues, tacar el fondo amb un color esquilents, que faré, perquè sempre em va fer damunt d'un esquilent, posaré un fred, sempre queda més tèria de viu. I en canvi, jo vaig fer un color esquilent, damunt i tens la baixa freda, macho. Sí, és diferent. Sempre queda mort. Clar, aquí pareix que el que té més interès és l'esquimparà de l'Iglesi, no? L'esquimparà aquesta Iglesi. I llavors jo ho posaré de tal forma que me vengui damunt la divisió àurea del quadre. Simplement és un problema de dir, bueno, això m'he trobat aquí, això m'agrada, i vaig pintar això, i res més. I ara, a partir d'aquí, pues, és un problema de fonament estètic, de dir, bueno, anem a veure si part que fa aquesta llum, aquesta... no sé, sintetitzat el que has de coses que veig ara, penses que són qui part de resumir-les, i amb poques coses, amb poques pinzellades, perquè aquí hi ha un problema que ja ho veureu, és dir, això és real, és dir, això no mos espera el sol, és a dir, el sol cor, què vull dir? Volen relacionar els altres. I jo tinc la feina de processar totes aquestes coses, no? Creus que, essent una pintura la teva tan immediata, tan, que neix ara mateix davant del nostre ulls, i que jo m'estic impressionant dels colors i de les formes que estàs donant d'una manera pràcticament màgica. Tu creus que això ho pintaries igual cada vegada? O et canvia la manera de pintar d'una època a l'altra? Canvia, cada dia canvia. Cada dia canvia. La funció, avui no ho havies pintat. No havies pintat de colors, perquè és setembre, vull dir, ara estem a setembre, vull dir, no és el llum avui, perquè devia ploure o que sigui, no sé, hi ha hagut vent, molts per estar diferent. Perquè tu ets un pintor, tu no t'agrada agafar una fotografia o una postal, anar a l'estudi, o venir aquí prèviament i agafar els teus bocetos, els teus apunts, i anar a l'estudi, i per ventura estar una setmana, dues, amb un quadre. Tu ets una persona que t'agrada venir aquí, i el que en aquests moments reps és el que t'interessa poder plasmar de la tela. Exactament. No t'agrada gent, no les estudis. No, això és una altra història. Això és una experiència vital única, que respon en aquest moment. Què dois? Ai, blada.
sopes. Ah, està bé, això, està bé. Filles per filles? Mirar si em vol cap. No, però són sanes aquestes filles. Ah, bones, sí, de... dolces. Dolces, són molt bones. Em vol menjar aquí ara? Em volen aquestes? Jo, ja ho mengeu, ja. Tenim per mi de xinyol. Ai, de vinga. I molt de sempre. Ja m'agraden molt les filles. Les que peguen dins la carretera són per valtres. Ah. Però quan, com que vostè ara... Molt dona permís per anar baix. Molts crides d'aquí baix, i doncs vam fer casa nosaltres. Senyores, i què trobeu d'aquest quadre que en Daniel està pintant? Jo voldria ja tenir moltes passates per comprar-lo, perquè ja m'agraden molt els quadres pintats. Però heu fixat com és capaç de treure aquest paisatge, aquest home? És meravellós. No és escopiar, això. Si ho volies entuar, ja vaig segur, clar. Si poso un violeta per aquí, encara complet. I violeta, després, a la llar, junt cap als blaus, ja tenim tots els espectres dels colors. Això s'abre, el ritme aquest. Aquesta imatge se llegeix d'esquerra a dreta. Ah, sí? Com a llegir. I tu entres aquí una escola per l'esquerra i has de seguir un ritme. Jo sé que ara vaig directament aquí posar un blau per aquí i aquest quadre m'agafarà una melancolia que és una posició molt humana. El deixem fer així, mos hem passat una hora baixa preciosa amb en Daniel Codorniu. Daniel, quan hi tornarem? Jo hi tornaré demà. Demà, eh? I demà millor vendrem amb tu. Demà. Fantàstic, eh? Mireu quina meravella.